Costa. Bon dia. Ens hem reunit avui, així, a Cabanes, per a parlar de la campanya Reciprocitat Ara. Reciprocitat de tots els nostres mitjans de comunicació, de tots els mitjans en la nostra llengua, perquè és un dret i perquè no n'hi ha cap argument de caire tècnic que impossibilite que a hores d'ara tot el nostre territori pugui gaudir de totes les emissions en la nostra llengua. Des d'aquest punt de vista estem participant, donant suport a la campanya Reciprocitat Ara, perquè creguem que cal posar damunt de la taula i en l'agenda política la necessitat que a nivell polític es prenga la decisió, igual que s'ha pres en tota Europa. No n'hi ha cap comunitat lingüística que no tinga accés directe a la reciprocitat de tots els mitjans de comunicació en cadascuna de les llengües. Per això, avui aquí estem treballant per a que més pront que tard puguem tindre aquesta realitat funcionant al nostre territori. Bé, des de Compromís en el Senat serà la segona vegada que portarem la iniciativa per aconseguir la reciprocitat, no únicament de TV3, també de la televisió de les Illes Balears, o inclús es plantegem que tant a punt se pugui veure en territori aragonès com la televisió aragonesa en el País Valencià, i anem a fer-ho ara davant d'un nou govern perquè vam veure que en l'anterior les excuses tècniques que es donaven no es van satisfer, sabíem que era una cosa política i sabem que ara hi ha un repte que és que si realment és un problema tècnic, doncs la tècnica té solució. Per tant, anem a exigir que se pugui veure i escoltar també les retransmissions de la ràdio i la televisió pública de les altres comunitats autònomes. Pensem que és un dret que tenim els parlants d'una mateixa llengua i no únicament pel tema lingüístic, sinó també pel tema de veïnatge. No? És increïble que se pugui veure televisions d'una comunitat autònoma o una altra i justament en el País Valencià siguem una illa tecnològica, una illa a nivell de telecomunicacions. És decisió política i com és decisió política ho portem a l'àmbit de la política, ho portem al Senat i esperem que aconseguir el compromís per a fer-ho possible. És l'inici d'una campanya nova, que no és nova, però bueno, reiterar aquesta reivindicació històrica que ha tingut per veure TV3 al País Valencià, Televisió d'Aragó i la Televisió de les Illes Balears i les seues emissions per ràdio. Esperem aconseguir-ho esta vegada i esperem que el nou govern sigui més sensible que no l'anterior. Sobretot lo de la campanya d'Ara Reciprocitat és un tema important sobretot per als nostres fills i les nostres filles, en el sentit de que nosaltres abans teníem una normalitat lingüística en els mitjans de comunicació de parla catalana a l'hora de veure dibuixos, i és important que els xiquets i les xiquetes doncs, tinguin aquesta normalitat televisiva a l'hora de poder veure produccions en llengua pròpia. Nosaltres hem crescut veient el Bola de Drac, veient el Doctor Slump, el Doraemon en català, i això és algo que, malauradament, ara les nostres filles i els nostres fills no ho tenen degut a que el 100% o pràcticament el 100% de televisió ho veuen directament en castellà, i això és un fet que conscienciar els nostres fills de la importància de tindre uns mitjans de comunicació propis en la nostra llengua és un fet que ells puguen veure com algo normal. En Villena, que com sabeu és la capital d'una comarca castellanoparlant, vaig entrar a diversos establiments parlant en valencià i la curiositat és que tothom ho entenia i a més vaig tindre diverses converses i me recordaven que molta gent ha après valencià a partir de Bola del Drac, per exemple, no? I és una joia que nosaltres ara mateix hem de reivindicar. Per això donen suport a la campanya Ara Reciprocitat, perquè el dret a poder veure i escoltar en la nostra llengua tot tipus de programes i tindre la llibertat que tenen qualsevol altra ciutadà en qualsevol altra llengua, crec que és un dret civil i polític, i per això crec que paga la pena treballar perquè el nostre poble s'ho mereix.